Avui visitarem Toral de los Guzmanes i aprofitarem per comprar el famós formatge Palacio. Primer farem una mica de resum de la seva història, que per ser un poble petit és molt extensa. A l'edat antiga, la vega de Toral va ser ocupada primer pels astures i posteriorment pels romans. I a l'edat mitjana, cap al 476, cau l'imperi romà i arriben els pobles nòrdics. I aquestes terres seran ocupades pels sueps i després pels visigots. Ara estem davant del Palau de los Guzmanes. El palau ha estat rehabilitat per albergar l'Ajuntament i altres serveis, entre els quals es troben la biblioteca, el consultori mèdic i el Museu del Càntir, que l'any 1997 va entrar al llibre Rècord Guinness per la seva quantitat de càntirs. Aquest poble té la particularitat de tenir campanar sense església i església sense campanar. Senyors de la vila van ser els Guzmanes i un dels més insignes i poderosos va ser Ramiro Núñez de Guzmán, comuner de Lleó, exclòs del perdó que el 28 d'octubre de 1522 va atorgar Carles I als que s'havien oposat a ell en la Guerra dels Comuners i se'l va condenar a mort, pel que va tindre que fugir a Portugal. Ja hem visitat Toral de los Guzmanes i ara sortirem cap a Sant Adrià del Valle i pel camí pararem a dinar. Sant Adrià del Valle està ubicat en un magnífic nus de comunicacions limitant amb la província de Zamora i gaudeix d'una envejable tranquil·litat amb nombroses zones de passeig que fan les delícies dels amants del camp. La ramaderia i l'agricultura són el principal suport econòmic del poble, però els més vells encara recorden quan anys enrere la vila era un referent a la comarca gràcies a la producció de vi. Doncs les vinyes s'estenien per gran part del paisatge de la vila, junt també amb les centenars de coves artificials que s'estenen per la muntanya, on els vilatans elaboraven el vi i són el fidel reflex de la rica tradició viticultora d'aquest poble. Doncs diuen que a Sant Adrià del Valle hi ha més cellers que habitants, i no menteixen. En aquesta localitat del Pàramo de Castella, les joies s'amaguen sota terra. Menció a part mereix la imponent cova de Doña Rosa, la cova artificial més gran d'Espanya i la segona d'Europa. Ara anem a una de les coves més grans del municipi, que pertany a una família amiga que ens ha invitat a visitar-la i després ens portaran a la seva masia. En una de les 600 coves celler del poble hi ha una bota de fusta de 112.000 litres i un dipòsit de fang d'1 milió de litres, més altres dos de ciment de 300.000 litres cadascuna. Aquí tot és a lo gran. En l'actualitat, i sense penes vinyes plantades al municipi, les coves han quedat per ús d'oci, en els quals amics i familiars es reuneixen per prendre uns vins i gaudir de copiosos menjars. El terreny argilós en el qual s'assenta el municipi va afavorir la proliferació que va tenir aquestes coves artificials i que pràcticament cada família en tingués almenys una per la elaboració pròpia de vi o aiguardent. Aquestes coves s'excavaven a pic i pala sense ajuda de maquinària i en petites colles que ho compaginaven amb les tasques d'agricultura i ramaderia. El cultiu de la vinya en aquests indrets és herència de l'imperi romà, si bé és cert que els monjos dels monestirs i abadies durant l'edat mitjana van consolidar i van perfeccionar les tècniques de producció. A l'actualitat, el poble amb prou feines supera els 100 habitants. Se'ns ha passat la tarda volant i tindrem que tocar el dos cap a Benavente a dormir i recuperar forces per demà. Ja hem dormit a Benavente i estem al 100% d'energia per començar la visita a la ciutat. Abans de l'inici de la nostra era,
la comarca estava habitada per la tribu Astur dels Briguesencs. L'envejable posició estratègica del lloc va fer que tots els pobles que hi van anar passant s'assentessin a la zona. Durant l'època de la romanització, la vila és coneguda amb el nom de Brigeccio, però a mitjans del segle XII la localitat se la coneix amb el nom de Malgrat, i amb el traspàs del segle XII al XIII canvia el seu nom pel definitiu Benavente. Un esdeveniment destacat a l'any 1230 és l'anomenat Conveni de Benavente, mitjançant el qual s'uneixen definitivament les corones del regne leonès i el de Castella, en la persona de Ferran III. A l'actualitat, Benavente compta amb un cens aproximat de 18.000 habitants i és una de les ciutats amb més futur de la comunitat de Castella i Lleó, gràcies al seu dinamisme econòmic i privilegiada situació pel transport terrestre. Del magnífic castell-palau dels Pimentel, comtes de Benavente, només es conserva l'anomenada Torre dels Caracol. En l'actualitat és el parador nacional de turisme d'aquesta localitat. Aquí a Benavente posem fi al capítol 3 de 4 i demà es començarem a la Mota del Marquès el capítol 4 de 4 i últim de la nostra sortida.